La nostra història. La història de la humanitat. Totes les accions de les dones i dels homes d'aquest planeta. Totes les guerres. Totes les històries d'amor. Totes les batalles i totes les paus. Totes aquelles cultures que han sigut, que han estat i que han desaparegut. Tots els invents, els descobriments, els fracassos, les victòries, les esperances i les desil·lusions. Totes les grans paraules i tots els discursos. Tota la condícia, l'agraïment, tot l'odi i tot l'amor. Wolfram, Amadeus i Mozart, Ludwig van Beethoven, William Shakespeare, Aristarco Samos, Galileo Galilei, Johannes Kepler, Isaac Newton, Albert Einstein, Ramon Llull, tot això no és més que un instant minúscul en la gran història de l'univers, del nostre univers.